Blanes ha viscut aquest matí un moment històric amb la primera presentació pública de l'Home dels Nassos, una figura vinculada a una llegenda de més de 150 anys. Recuperada per la iniciativa de l'Ajuntament i el Departament de l'Arxiu i Patrimoni Històric, el capgros s'ha inspirat en l'escriptor Joaquim Ruyra, amb qui comparteix els ulls blaus i el bigoti. Els veïns han celebrat amb entusiasme aquesta jornada de màgia, música i tradició a la Font Gòtica amb una gran festa i una cercavila pels carrers del centre. La idea va sorgir del Departament d'Arxiu i Patrimoni. Tenim una marca que es diu Arxiuet i aquesta marca el que pretén és potenciar, apropar el patrimoni, la història, la identitat blanenca, les tradicions al final i la cultura popular als infants, als més petits. I per tant vam creure que era una oportunitat també fer aquest nou Home dels Nassos i a construir aquest capgros per poder potenciar, apropar als infants aquesta identitat blanenca, al final que evidentment es fa a moltes ciutats, a Blanes no havia sortit mai i per tant fem aquest pas per poder apropar tradició, patrimoni i identitat. I jo crec que avui complim un desig, ja no dels infants que vindran a veure'ns, sinó de persones de moltes generacions que han mirat de trobar l'Home dels Nassos, no l'han trobat mai, doncs avui complim aquest desig i per primera vegada podrem veure aquest Home dels Nassos. Com a colla gegantera el que hem fet ha sigut una mica participar en el procés de creació, però principalment en el portar i gestionar aquest capgros durant el dia d'avui, acompanyats també amb una xaranga avui de la bota que venen de fora, però a fer créixer una mica la festa, que al final és del que es tracta, que el poble s'ho senti seu, que hi participi la gent i que sigui ben acollit per tothom. Aquest capgros tindrà una peculiaritat, perquè al final el ser l'Home dels Nassos només es podrà veure un dia a l'any, sortirà sempre el 31 de desembre, al matí i la tarda, no ho sabem, aquest any comencem al matí i anirem veient una mica com evoluciona tot, però sí el que tenim molt clar és que no es podrà veure de manera habitual, sinó que ha de ser algo únic i especial que estigués esperant aquell dia per poder-lo veure i disfrutar d'ell. Per mi, sempre que se m'encarreguen figures noves és un honor i m'encanta, perquè és com poder donar vida a una idea, a una imaginació popular dels pobles que se'l senten seus, i quan arrela aquesta figura i quan la gent li agafa una estima que dius va més enllà del que tu has creat, sinó que li fan això, li donen una vida, li donen un sentit, per mi és emocionant, la veritat, és un sentiment que no se sap com expressar-ho, la veritat. Amb la presentació d'aquesta figura mítica, Blanes ha recuperat una tradició entranyable que ara es consolida com una nova cita anual per als veïns i visitants. A partir d'aquest any, cada 31 de desembre, l'Home dels Nassos recorrerà els carrers de la ciutat en una cercavila que farà revifar una llegenda que molts encara recorden de la seva infància.